El Pla d'Ocupació Jove posat en marxa pel govern d'Ontinyent crearà 20 llocs de treball vinculats a la promoció econòmica i la política social. Aquesta iniciativa, dotada amb 120.000 euros, s'emmarca dins del Pla Reactiva 2014-2015 i complementarà els 62 treballs directes creats entre aquest i el Pla d'Ocupació de les administracions públiques. Hem apostat per un pla jove, un pla que anem a vehiculitzar a través d'una bolsa municipal, de la creació d'unes bases municipals i, per tant, com també anunciàvem quan vam parlar del Pla de les administracions públiques, si en aquell cas s'optava per vehiculitzar-lo a través del CERVEF, perquè així ho recomanava la Diputació, en aquest cas optem per la creació de 7 bolses de caràcter municipal. Sí que hem volgut que es prioritzi, des de luego, el ser natural del municipi d'Ontinyent, o estar empadronat des de fa un any, i tindre complits els 16 anys i no excedir els 35 anys. Són contractes en els que més o menys el sou rondarà els 1.000 euros i seran de 6 mesos a un 80% de l'horari. Calculem que aproximadament 6 mesos a 6 hores diàries. 7 projectes s'eixiran endavant gràcies a aquest pla. Que en l'anterior pla, que es va realitzar l'any passat, van quedar exclosos 2 sectors de població, sobretot el sector de dones i el de joves. Entenem que en aquest pla hi ha projectes esperançadors, i dic esperançadors perquè es posaran en marxa per primera vegada, com és un pla d'igualtat o com és un pla de joventut, i entenem que amb aquestes mesures obrim més el ventall i facilitem en la mesura del possible, encara que ja sabeu que les competències que tenim a aquest respecte són prou limitades, intentem fomentar un poc l'ocupació en aquests temps tan convulsos i tan difícils. El primer projecte relacionat amb la promoció econòmica i governança estratègica crearà 4 llocs de treball per a dinamitzar el coworking, promoure les àrees industrials, actualitzar dades del sector comercial, fer un estudi de costos dels serveis municipals i dinamitzar el pressupost participatiu. La segona àrea seria el que hem anomenat plataforma web Ontinyent Ciutat de Futur i Smart City, on hi hauria 3 llocs de treball, en un perfil de disseny, comunicació, audiovisual, publicitat i màrqueting. I bàsicament seria treballar aquesta plataforma web que volem fer com a projecte important dins d'aquest pla, que seria el fer la web de promoció de la ciutat, bàsicament. El tercer també està vinculat a la web i les apps, però des d'un punt de vista tècnic, creant 3 llocs de treball. La redacció d'un pla turístic, un pla de joventut i altre pla director de sanejament crearà cadascun un lloc de treball. L'altra part més social d'aquest pla seria l'àrea de serveis a la comunitat, on hi haurien 7 llocs de treball, i on bàsicament la formació seria treball social, educació social, psicologia i pedagogia, i on bàsicament es donaria suport a projectes concrets que vam presentar en el seu dia també a DIEM, a FAO i Ànima, així com el suport al departament en si de benestar social. Les sol·licituds es poden presentar fins al 28 d'octubre. Està previst que a 1 de desembre els 20 treballadors puguen estar ja desenvolupant els 7 projectes.